Descansem. Recordeu que això que esteu notant quan estem aquí apretant és el mateix que després heu de notar quan estem fent les figures. És a dir, aguantar la panxa dura, l'esquena ben posada, sí? És la classe d'educació física dels alumnes de 5è de primària de l'Escola Vila Olímpica i des de fa setmanes aprenen a fer coses com aquesta. Participen al Flic Flac Circ, un programa en què diferents escoles de la ciutat treballen durant el curs tècniques acrobàtiques i pròpies del circ que requereixen una gran habilitat i especial atenció. M'agrada molt fer aquestes classes. Primer estàs nerviós, però després et sents més segur. Em costa una mica, però també s'ha d'estar concentrat. Perquè si un falla, bueno, tot cau. Doncs, o sigui, som un equip i sense un no ho podem fer. A més d'aprendre a conèixer el propi cos, aquestes classes serveixen per estrènyer llaços. Jo crec que es fa un treball increïble d'acompanyarisme, perquè realment és que són com una pinya, no? Llavors aquest fet fa que entre ells s'estableixin doncs, altres vincles, no? Que ja porten junts des de P3, però clar, a partir d'aquí jo sempre noto que estan més units. Aquest programa, que forma part del de l'Escola Fa Esport a la Ciutat, culmina el mes de maig amb un espectacle en què els nens mostraran tot el que han après. Fins llavors tenen temps per acabar de perfeccionar la tècnica i convertir-se per un dia en artistes de circ.